Hola amics, aquí estem preparant els panellets i de moment l'Estela està barrejant 250 grams de sucre amb una mica de patata i ara ves barrejant això. Ara posarem una mica d'ou. Ves barrejant. Una miqueta d'ou. Ves barrejant. Barreja. Això serà una tortita, no? Estic baixant el sucre. Quan ho tingui ben barrejat hi posarem 250 grams d'ametlles crues mogudes. A veure, si deixes. Ves barrejant. Ui, no, com han deixat tot el sucre? Això què són? Són ametlles crues. I Mira. estan desfetes? Estan molgudes. Vols que la mama ho faci i tu m'ho vas tirant? No, No? Doncs vinga, va. són motires. D'acord. Molt bé. Sí, això sí que quedarà dur. Clar, ha de quedar duret perquè després farem unes boles. Sí, i que asco. Per què? Perquè estarà fungosa. Bé. Ui. Primer de tot, ens hem rentat les mans, eh? Sí. Vinga, El gastaré tot? tot. Ai, Hem posat 250 grams de sucre i 250 grams d'ametlla i una miqueta de patata, una patata petitona i com mig ou. Batut. ui, Estas Vinga, va. sé que costa. Bueno, Miguel, Sí, tú sí, aguantas, tú aguantas. ¿Por qué no le tengo una visita? potser li acabarem tirant l'ou, ja ho veurem. Depèn de lo espès que quedi, s'ha de veure. Deixa'm mirar que espesa està. Oh, no està bé. Veus, prova això. No. Prova-ho, és deliciós. Això? És deliciós. D'acord. Ai, no, molt, és que no puc agafar. És sucre amb ametlla. És boníssim. Vale. Ara, amb aquestes mans que tens, que les tens netes, ara, amb les mans, jo me les vaig a rentar ara. Per què? Bueno, doncs remena una miqueta més. Remena una miqueta més. Tu amb això. Hosti, que està dur. Jo prefereixo fer-ho més això. Ai, he de fer això, mama.
faig boletes. Encara no. Vale. Ho ficaré aquí. Anem a veure com està això. Mira, ara agafes un trosset així i fas una boleta. Fem una boleta i ja l'apretem. Mira, quina boleta. Molt bé, vale? I totes, potser totes d'aquesta mida. I la poses aquí. I l'anirem posant a la safata del forn. Però ben apretadeta. Ben apretadeta, ben apretadeta. Mami, jo també els trossos i tu fas la No, tu les fas les boletes perquè tu vas dir que volies treballar. Aleshores, anem-les fent les dues, si vols, vale? Vale, Vinga, ja està. apreta-la una miqueta més. És que... Si no em surten bé, tu les arregles. D'acord, em sembla molt bé. És que amb les mans que tinc ara de... És normal. Epa-la. S'han d'apretar una miqueta És més, que no puc. Amb les mans que tinc. Doncs vés a rentar-te les mans. No! Vinga, vés a rentar-te les mans, que no te les pots llepar, les mans. Passa per aquí sota. I aleshores seguim fent les boletes. No Vés a rentar-te les mans. comencis sense mi. D'acord. Mama, dic que no comencis sense mi. I et cansaràs de fer boletes. Una vegada tinguem fetes aquestes boletes, decidirem quines les fem de coco, quines les fem amb xocolata, quines les fem amb ametlla picada i quines les fem de codony, que són superbons. Ja està. Ai, apuja això. Vinga. T'has rentat bé aquestes mans? Sí, Molt bé. mira, olora. Quina oloreta de sabó. Segurament les ametlles sabran de sabó. Has d'apretar-la. Ai, té pelo. Cariño. Que no sé fer. No puc. Se t'enganxa. Vinga, agafa aquesta. I l'acabes d'apretar. Acaba-la d'apretar bé. Ai, amb carinyo. Escolta'm, ja, però què és això? No sé. Arrencar. Apreta-les bé, eh? Sí. Dándome muestra mi camino que yo voy. Igual, tú eres mami, yo soy el metal. Ahora me miro de verdad. Se acelera el pulso. Despacio. Però escolta'm, ara és moment de cantar la cançó de Despacito o seria més aviat cantar la cançó de... Quan és el... Com és? En el temps de menjar castanyes, no? La castanyera, la castanyera. Què més? Ven castanyes a la plaça de la ciutat. Deuria venir a Camisa va petita. Ja, però la castanyera volia
de vendre castanyes aquí. Ja, estaria molt bé. Sí. Les faldilla li fa campana, les sabates li fan... Cloc, cloc. Molt bé. Mira, compta amb el cabell que si no es tornarà a ficar dins. Vale. Una altra cosa important és que quan cuinem hauríem de tenir el cabell Recollir. recollit. És important això, perquè no passi el que ha passat abans. Que s'ha caigut aquí 2 pelos. Menys mal que els has localitzat i els hem pogut treure, oi? Sí. Molt bé. Que collita tiene. Oh, que ternurita. Ai, que no el puc col·locar. I mentrestant estem fent un caldo de verdures Sí. i estem fent un pollastre al forn I avui menjarem bé. Avui menjarem bé i celebrarem la castanyada sí. per recordar-nos-en dels nostres morts, dels nostres avantpassats, els que gràcies a ells nosaltres estem aquí. Tu de qui te'n recordes? De De la iaia Conxita te'n recordes? Sí? Sí, de veritat? Sí. Ai, la iaia Conxita, com la trobo a faltar. Jo també. Doncs la iaia Conxita també tenia una mama que es va morir amb 102 anys gairebé, eh? És molt bebè aquesta, carinyo. És la més gran. Més gran. I es deia iaia Maria. I la iaia Maria, que era la mare de la iaia Conxita, estava casada amb l'avi Vicenç. I aleshores van tenir 5 fills. I un d'ells és la iaia Conxita. I la iaia Conxita es va casar amb l'avi Pepito. La iaia Conxita es va casar amb l'avi Pepito. Tan guapos, com s'estimaven, que bé que ballaven. I l'avi Pepito i la iaia Conxita van tenir 2 fills, el tiet Ferran i la iaia Mercè, Millor ho parteixo. que és la meva mama, la iaia Mercè. No hauria de fer-ho tot una bola, no? Això, a veure com és aquesta boleta. Aquesta aquí. La iaia Mercè, que es va casar amb l'avi Ramon, oi? Sí. Que acabem de parlar amb ells per telèfon ara. Doncs van tenir 4 fills preciosos. El tiet Ramon, la tieta Mercè, la mama i el tiet Dani. La mama, que sóc jo, he tingut 4 preciosos fills, que són el tete Marcel, la teta Clàudia, la teta Visicut i la meva princesa, que ets tu. I aquí s'acaba de moment l'arbre genealògic. Amb tot això ja estem gairebé de fer les boles. Bo, eh? Ja t'ha agradat, eh? Ara no les pots tocar. Mira aquesta bebè. I ara... a veure... Em menjaré aquesta bebè. Clar, menja-te-la. I... de moment hem fet aquestes boles. Ara veurem com ho farem, vale? Vinga, fins ara. Doncs aquí tenim, com dèiem, les boletes preparades i hem preparat també xocolata, Ametlles, ametlla, codony i coco. i coco. I ara anem a fer unes quantes boletes de cada. La Visicut al Badalà. ¿Qué? ¿Esto no está sabores? Molt bé. A veure, agafes un trosset de xocolata i el claves a dins. Però per la punta, no? Fes-ho per la punta. Estem fent... Vale? I ho claves.
I la mama farà el mateix. Així, Ah, molt bé. Ja. les tapo. Després, el coco, li donem les voltetes aquí dins. Què vols fer, coco o xocolata? Coco. Doncs té. ¿Qué estás haciendo con ellos? Hola, filla. Bon dia. Ya ho he dit, no me escuchas. No costen de fer. Estaran molt bons. Són de cada sabor. Posa'ls junts, vale? Els de cada sabor té un altre de coco. Pero tranquila, que yo no tengo 4 manos. Ja ho sé, Vols que te l'agafi? No. Posa'l ben banyat amb el... Aquí. I amb el codony farem el mateix, el posem a sobre. Un trosset de codony. Veieu? D'acord? Així. Mira, així. Així. No passa res si s'embruta la taula. No, carinyo. No passa res. Vale, de coco ja no en facis més, Sí, aquesta coco. Ara el que es falta de coco, que s'han de fer amb una forma una miqueta de punta. Mira, es posa així i amb una miqueta de punta, així, vale? I així. Ui, Vale? que raros. Sí, molt. El recolzes així a la mà, fas la base i aquest any em sembla que farem coco i xocolata, No sé si cobra les dos. Així. I tornem-hi. D'aquesta forma. No sé, la iaia sempre els ha fet d'aquesta forma, els de coco. No sé, les pastisseries com ho fan. Sí, posarem una miqueta de xocolata. Ui, que marrones que som. Coco i xocolata. I aquests només de coco. Que hambre tengo. Pots començar a preparar el liquat. Que va, que va. Avui farem un liquat. Ya es de tarde. Ja està. Molt bé. Aleshores, amb l'ametlla, el mateix. Has de rebossar-la bé amb l'ametlla. Dóna-li voltetes aquí amb l'ametlla, que quedi ben ple d'ametlla. Vale? Faig el mateix que amb el coco. Li tiro. Ben aixafadet a dins de... O sigui, l'has de... que quedi per tot arreu, d'acord? D'acord. D'acord. L'enterraré. ¿Qué es esto? ¿Por qué hay tanta cosa? Qué agobio. Ma, no voy a hacer zumo, no se puede. ¿Qué estrés? Per què em parles en castellà? Què et passa? Ja està. A veure, a tu et sembla que això ja està? Però és que no puc. Bueno, doncs has d'anar-ho provant. I has d'anar-ho menjant. D'acord. I ara? No, jo no t'he dit forma de punta. Aquests són rodonets, carinyo. Vale? Són rodonets. Aquest no està ben clavat. Ara. Amb molt de carinyo es va...
xocolata. Això sí que quedaria bo. Vinga, va. Oh. Jo és que no menjaré salant aquest. No, jo només menjaré Per què no els vols provar? És que tenen això molt escat. I què? On està el problema? Mira, jo em menjaré aquest i aquest. ¿Por qué? Que sí. Els han ficat un moc. Per això no els vols menjar. Què dius? Va, Estela, carinyo, ajuda'm. Pues que mami. Bueno, doncs mami, els has d'anar clavant així. Ah. Tu on has après a fer pan aquest? A mi m'ha ensenyat a cuinar la iaia. La iaia saps fer? La iaia Mercè. La iaia Conxita també m'ha ensenyat a fer moltes coses, Perquè com que vaig passar moltes estones amb ella, també. Doncs m'agradava molt I com veuen cuinava. el parque? Al parque sí. I al pueblo, molt. Molt, eh? Tens ganes d'anar al pueblo ja? Jo també. Tinc unes ganes d'anar al pueblo. M'he trobat això a la taula. Tu menges. Està bo. Molt bé. Com vas? Perquè jo he acabat. Jo també. Ah, Aquí. Molt bé. ens anem a ficar a l'horno? Tenim el forn ocupat. Estela. Hola. I aquí com ha quedat la taula. I de moment, abans de fornejar, els posarem uns minutets al forn. Després us diré quanta estona han estat. Està desfeta la xocolata. I han estat al forn 8 minuts. I aquest és el resultat final. Per què el toques? Perquè es vegi com estan de sota. Ai! A veure, mi saps mirar? Vull mirar com estan de sota, jo també. Que no me'ls pots tu o què? Com? Res. Només vull mirar. Digues adeu.